segon, un comentat abans, ara veiem pujar a segons el que seria l'esquerra del 3, l'Ignasi, el Saio, el segon del Pilar, que es quedava etern en aquest castell, però que finalment l'utilitzaran per poder... Era un dels llocs on hi havia més problemes d'encaix. Sí, quedava un pèl desquadrat al castell, veiem l'Ignasi també, el casteller que porta a sobre, curiosament, es diu igual, veiem com no acabava d'estar còmode, com han baixat dient que tornaven a tenir el mateix problema, per tant, canviem aquest segon i ara haurem de tancar aquest folre, que quedi bé, que quedi maco i que les mides siguin correctes, perquè ara, recordem, això va amunt sí o sí. Sí, és una norma no escrita però que es compleix en el panorama casteller. Entren les crosses del folre, d'aquest 5 de 9 folre. Repetim, aquesta temporada ja l'han carregat en una ocasió a Sitges, el passat dia 22, dissabte tarda a la Diada de la Colla Jove, que al llarg de la seva història els castellers de Vilafranca han descarregat en 9 ocasions i l'ha carregat en 7 més, en un total de 16. Avui podrien descarregar el 10è, tants com porten els Minyons de Terrassa descarregats, encara que els Minyons en porten un parell més de carregats, en porten 9, 10 i 9. Els terços col·locats, mides semblen bastant correctes, alguna petita correcció a terços, tornarà a pujar el gruix del folre, que això és el que realment cansa, va pujar tot el folre. Sí, és el que remena aquest castell, a més, fins que no es tanca del tot, encara mourà una mica, encara es podrà deformar. Sembla que ara els terços ja desisteixen fins i tot a mirar avall, a veure si està bé de mides, perquè saben que tirarà amunt el castell, per tant, cap correcció a alçada de terços i els quarts del 3 que ja es col·loquen. Quarts col·locats del 5 de 9 en folre, el peu gran, molt gran, per encabir amb comoditat aquest folre del 5 de 9. Aquest folre el donen per bo, per tant intent vàlid de 5 de 9 folre, aquest folre habitualment format per 70 castellers, avui potser algun menys, però ja tenen amunt aquest 5 de 9 folre. Recordeu, aquest any només l'ha descarregat la Vella, l'ha carregat la Colla Jove a Tarragona, l'ha carregat els castellers de Vilafranca i també l'han intentat els Minyons de Terrassa. 4 de la tarda, 5 de 9 folre dels castellers de Vilafranca. Atenció ja a la pujada del pis de sisens col·locats, els terços de moment tranquils, demanant que estiguin calmats, que de moment van aguantant bé. Atenció ja a sisens col·locats al 3, sisens col·locats de la torre, dosos ja són sobre el pis de quins. Vinga, col·locaran ja la primera parella de dosos, a veure si els quins van aguantant amb calma. Col·loquen els dosos del 3, col·loquen els dosos a la torre i de moment el castell va força bé, el tenen per anar a carregar, malgrat que està patint ara a nivell de 15 del 3. Atenció que entra ja el primer dels aixecadors, aixecador col·locat del 3, va arribar mentrestant l'aixecador de la torre. Atenció, ja l'enxaneta, farà la primera aleta, carrega la banda del 3, atenció al traspàs cap a la torre, 5 de 9 en folre, carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada, vinga, tranquils, que està molt bé, si els 15 aguanten això es descarrega, vinga, surten ja els aixecadors, surt l'enxaneta, els dosos que baixaran, un dels dosos fins i tot tindrà problemes, van encaixant com poden, la sortida del pis de dosos, vinga 15, tranquils, que va bé, que això es descarrega, els castellers de Vilafranca treuen dosos de la banda del 3, treuen 15 de la banda de la torre, ja el tenen per descarregar, surten sisens, senyores i senyors, els castellers de Vilafranca acaben de descarregar a la quarta ronda el 5 de 9 en folre, primer de la temporada, la segona colla que aconsegueix carregar i descarregar aquest any el 5 de 9 en folre, després de carregar el 3 de 10, després de carregar la torre de 9, descarreguen el 5 de 9 en folre i arrodoneixen una temporada increïble i per emmarcar. Molt bé, castellers de Vilafranca, molt bé, aquest 5 de 9 defensat amb calma, Efren, calma, que anava bé. Impressionant, un 5 de 9 que va llogat, el que va llogar un 5 de 8 i que si no hagués patit una mica a l'alçada de 15 l'haurien descarregat amb molta comoditat, ho dèiem abans, després de descarregar el 3 de 10, després de carregar el 3 de 10, després de carregar la torre de 9 en folre, els castellers de Vilafranca havien d'arrodonir-ho descarregant aquest 5 de 9 en folre, un castell realment increïble, l'han treballat molt bé, amb molta comoditat i només han hagut de treballar a l'alçada de 15 per poder descarregar aquest castell. Déu-n'hi-do, quin gamma extra, quin senyor castell.
Veurem la repetició d'aquest 5-9 Folre, el segon d'aquesta temporada que assoleix descarregar una colla, i els verds ja ara mateix tenen, recordeu, la que seria la 6a millor actuació de la història. Per punts, pels punts que es fan servir el concurs de Tarragona, la repetició del 5-9, magnífic, amb aquesta torre enganxadeta al 3, però defensat, molt defensat, amb problemes equins, sobretot del 3, Sí, al final de mides la torre se'ls hi ha desencaixat una mica, tot i així tots els components de la torre baixaven amb cara de serenor, ningú s'ha posat nerviós en aquesta descarregada i només han hagut de treballar una mica quins, que hi ha hagut una de les quins que ha perdut una mica la mida, que s'ha ensorrat una mica, després s'ha aixecat i ja veiem al començar la descarregada que si aquella quina apretava el castell era seu. Ho han descarregat, ho han fet. El David Miret, alçat en braços pels jugadors de la Sant Boiana. Bona manera d'acomiadar la temporada del David Miret, de la seu mandat com a cap de colla. Avui ha aconseguit carregar els dos castells més grans de la història i a més ha descarregat un castell que aquesta temporada es mostrava molt i molt complicat, com és el 5-9 Folre. Celebracions a la plaça de la Vila, salta tota la rotllana de camises verdes dels castellers de Vilafranca, la canalla dels verds, aixecador, enxaneta, dosos d'aquest 5-9 celebren el que ha estat una actuació increïble dels castellers de Vilafranca.